Mor un treballador d'Ecoequip en un accident laboral a Can Barba, al servei de recollida de residus. La víctima tenia 36 anys i és veí de Terrassa. Els fets van passar aquest dissabte a la tarda. L'Ajuntament ha expressat el seu condol i suport a la família. Bon vespre. L'exconseller Josep Rull ha tornat a Terrassa després de sortir de la presó, indultat pel govern espanyol. Rull, que ha passat prop de 3 anys i mig a la presó, ha fet el seu primer acte públic a la ciutat, els Cants per la Llibertat, d'aquest diumenge. El polític ha agraït el suport dels centenars de terrassencs que omplien el Raval i també de totes les persones que l'han acompanyat al llarg del seu empresonament. Aquest dilluns s'ha presentat públicament l'acord entre el Terrassa i el Sant Cristòfol, pel qual el primer equip terrassista durà a terme la seva activitat al municipal de Can Anglada la temporada 2021-2022 a motiu de les obres de l'Estadi Olímpic pel Mundial d'Hoquei i Herba. Un treballador d'Ecoequip va perdre la vida aquest dissabte a la tarda a les instal·lacions de Can Barba. Els fets van passar quan l'home, de 36 anys i veí de Terrassa, estava conduint un carretó elevador i va patir un accident. Tot i la ràpida actuació dels serveis d'emergències, no van poder fer més que certificar-ne la mort. Els bombers van treballar per retirar la màquina i excarcerar el treballador. L'Ajuntament ha expressat el seu condol per la mort i el suport a la família. Per la seva banda, Comissions Obreres, que també lamenta profundament l'accident, ha iniciat els mecanismes per esbrinar les causes i depurar responsabilitats. Reclama a la direcció d'Ecoequip que revisin tots els protocols per evitar que es produeixin nous accidents. I aquest diumenge al migdia s'ha declarat un incendi en un habitatge a la confluència del passatge Joan Miró i el carrer de Santiago Rusiñol al barri del Cementiri Vell. 6 dotacions de bombers han acudit al lloc del sinistre per apagar el foc, que ha quedat controlat en mitja hora i totalment extingit una hora després. L'incendi, que no ha causat danys personals, ha afectat el menjador i una habitació d'un pis de la quarta planta. Els bombers encara no n'han determinat les causes. Segons les primeres investigacions, el sinistre podria haver estat provocat per l'exparella de la propietària del pis i aquest després hauria perdut la vida en un accident de cotxe a la C-58. L'habitatge ha quedat afectat pel fum i les altes temperatures. El veïnat ha quedat per unes hores confinat a casa. El cap de setmana del Pont de Sant Joan ha deixat intacte el nombre de persones ingressades per Covid-19 a Terrassa. El risc de rebrot ha baixat lleugerament i ara es posa al punt d'atenció entre la gent més jove, principals contagiats, mentre no avanci la vacunació. El cap de setmana ha frenat una mica l'augment de risc de rebrot a Terrassa, que s'havia enfilat en 94 en pocs dies. Les dades de salut d'aquest dilluns indiquen un risc que ha baixat a 74 a la ciutat, amb 50 positius més detectats. Són dades que també cal posar-les en el context d'un pont de Sant Joan, en el que molts han marxat fora. La tendència a la baixa dels hospitalitzats per Covid-19 sí que no ha patit cap variació i segueix a la baixa des de fa setmanes. A Mutu a Terrassa i a l'Hospital de Terrassa hi ha 13 pacients ingressats, 4 menys que fa una setmana. 2 d'ells són a la UCI. Al conjunt de la comarca, el risc de rebrot es manté estable en 104 punts, encara per sota del risc a Catalunya, que també no pateix variacions i és de 124. Tot i així, la taxa de positivitat de les proves PCR i d'antígens de la darrera setmana a Catalunya ja supera el 5%, el llindar que marca l'OMS per considerar que la pandèmia creix sense control. Aquesta dada s'explica per l'augment de casos entre els joves. En aquest sentit, el grup de recerca de l'UPC, Biocomsk, ha demanat que la vacunació sigui el més universal possible i ha dit que el creixement és molt fort a Barcelona en no vacunats i extremadament fort entre les persones de 15 a 30 anys. Aquesta setmana, aquells que tenen entre 30 i 34 anys ja poden demanar hora per vacunar-se. La mascareta ja no és obligatòria en els espais exteriors des d'aquest passat dissabte 26 de juny, pràcticament un any després de la seva imposició per llei a nivell estatal per evitar la propagació de la Covid-19. Als carrers aquest relaxament ja s'ha deixat veure, tot i que hi ha gent que encara la continua portant per prudència. 352 dies després, portar la mascareta al carrer ja no és obligatori. Des d'aquest dissabte a la mitjanit ja no cal portar la mascareta als espais exteriors sempre i quan es pugui mantenir la distància de seguretat.
Als carrers aquest relaxament s'ha deixat veure, tot i que la majoria de persones que passejaven pel centre de Terrassa aquest dissabte al matí encara la portaven. Molts dels que no la duien sí que se la posaven quan s'aprovaven altres persones o bé quan entraven en establiments. Sí, esperàvem aquest dia, no?, per poder sortir, perquè al final, en definitiva, té tota la lògica, no? Vull dir, estàs pel carrer, pots anar sense mascareta i entres en algun establiment o el que sigui i ja poses la mascareta. Moltes ganes, amb la sensació de l'aire, sí, si t'has sentit l'aire. Em sento estranya, la veritat, o sigui, bé, contenta, perquè, esclar, respires més bé i amb la calor, doncs, bueno, es nota. Però la veritat que és com raro, i m'estic fixant que hi ha molta gent que encara la porta. Primer que estem aquí al centre hi ha molta gent, també anem ara al mercat i tot, i per anar traient i posant, doncs jo crec que millor portar-la, que la cosa encara està molt viva, i la nostra opció és portar-la de moment. Tenim una edat que hem de vigilar molt, estem vacunats, però tot i així hi ha d'haver-hi el respecte. Jo considero que no costa res portar-la uns dies més i quan tot s'hagi normalitzat, llavors ja ens la traurem. És precaució, senzillament precaució. I això que a mi em fa molta nosa, molta, eh? Encara que no calgui dur la mascareta al carrer, si hi ha distància suficient, sí que cal portar-la als espais tancats i al transport públic, i també al cotxe, si les persones que hi van són de bombolles diferents. També és obligatori als actes a l'aire lliure, on no es pugui garantir una distància d'un metre i mig entre assistents. En canvi, no cal que la portin els infants de menys de 6 anys, les persones amb dificultats respiratòries o discapacitats, ni les que viuen a residències, si el 80% d'usuaris està vacunat amb les dues dosis. Així doncs, gairebé un any després, les mascaretes comencen a poc a deixar-se enrere. Sempre és clar, amb la precaució que obliguen les dades, que mostren un repunt de contagis, especialment entre la població més jove que encara no ha rebut la vacuna. L'Ajuntament inicia la licitació per adjudicar les obres del segon tram del camí circular de 35 quilòmetres de l'Anella Verda, que enllaça a través de 4 quilòmetres i mig la carretera de Matadepera amb la de Rellinars. També posa en marxa una campanya per frenar els comportaments incívics a l'entorn natural. L'Ajuntament de Terrassa reforçarà la senyalització de l'entorn natural amb l'objectiu de corregir el comportament incívic d'una part de la ciutadania. Durant l'últim any, només els serveis municipals han extret de la natura unes 50 tones de residus que havien estat escampats per boscos i prats del voltant de la ciutat. A més, a aquests 49.500 quilos de deixalles caldria sumar-hi la brutícia recollida en les campanyes de voluntariat. En aquest sentit, el consistori local impulsa una campanya gràfica per preservar l'entorn rural amb la instal·lació d'una trentena de cartells que recordaran la importància d'emportar-se els residus a casa, així com també la prohibició de trepitjar els camps de conreu. Ho ha anunciat aquest dilluns el regidor de Medi Ambient, Carles Caballero, que ha informat també sobre els avenços en l'execució dels treballs de l'Anella Verda. Ara, el juliol, s'inicia la licitació del segon tram, amb l'arranjament d'un camí d'uns 4 quilòmetres i mig que unirà les carreteres de Matadepera i Rellinars. Les obres compten amb un pressupost de 190.000 euros, començaran a finals d'any i acabaran previsiblement al cap de 3 mesos, durant el primer trimestre del 2022. D'aquesta manera, s'hauran completat 12 dels 35 quilòmetres dels que constarà aquest itinerari circular pels voltants del municipi. Els treballs d'arranjament consistiran en crear dues portes d'accés a Can Roca i a Can Colomer i en millorar diversos camins, com el dels Plans de Can Bogunyà i l'enllaç des de l'escola Serra de l'Ubac al barri de Can Roca, el camí vell de Can Carbonell, el camí de l'Escaiol i també el de Can Amat de la Muntanya. També es preveu condicionar tres àrees d'estada, arranjar el ferm, fer plantacions puntuals de vegetació, senyalitzar tota la zona, clausurar camins no adequats i identificar zones degradades per fer una restauració ambiental. Actualment, Terrassa disposa d'uns 40 camins de titularitat municipal amb una xarxa d'itineraris de més de 100 quilòmetres. La T-Mobilitat, el nou bitllet digital de la xarxa de transport públic de l'àrea de Barcelona, ha entrat avui en una nova fase de proves amb la participació, per primera vegada, d'usuaris externs als operadors de transport públic i servirà per confirmar el funcionament conjunt del nou sistema. Als voltants de la Fira de Barcelona, aprofitant la celebració del Mobile World Congress, es distribuiran entre 4.000 voluntaris targetes T-Mobilitat, amb les que es podrà viatjar de forma il·limitada fins dijous dia 1 de juliol. La nova targeta és recarregable i també es pot habilitar el telèfon mòbil gràcies a la nova aplicació T-Mobilitat. Un cop superades totes les fases de prova, l'ATM decidirà la data per posar en marxa el nou sistema.
Josep Rull ja és a casa seva després de sortir de la presó dimecres passat gràcies a l'indult del govern central del que han sortit beneficiats els nou presos independentistes. Aquest diumenge l'exconseller Terrassenc ha estat present als Cants per la Llibertat. L'exconseller Josep Rull ha tornat a Terrassa després de sortir de la presó indultat pel govern espanyol. Rull, que ha passat prop de 3 anys i mig a la presó, ha fet el seu primer acte a la ciutat, als Cants per la Llibertat, d'aquest diumenge. L'exconseller Garenc ha agraït el suport dels centenars de persones que omplien el Raval de Montserrat i també de totes les persones que l'han acompanyat al llarg del seu empresonament. Molt emocionat, molt emocionat. Això, els sentiments que tinc són indescriptibles, perquè ha sigut una benvinguda extraordinària i bueno, jo tenia l'obligació de venir aquí i una obligació entusiasta de donar les gràcies, per tant, de donar les gràcies a Terrassa en majúscula. Rull ha assegurat que el mandat de l'1 d'octubre continua vigent i ha denunciat que la repressió contra l'independentisme encara no s'ha acabat. Per això ha reclamat el retorn dels exiliats i el final de la persecució a la resta d'activistes. Ara el primer que hem de fer és que els nostres exiliats puguin ser aquí a casa, que Lluís Puig, el president Puigdemont i la resta de membres del govern legítim puguin tornar a Catalunya, puguin tornar a casa seva. Qui també ha donat la benvinguda a l'exconseller ha estat la Cultura Popular. Rull, que va ser el cap gros de l'any el 2018, ha ballat per primer cop amb la seva rèplica de cartó-pedra. També l'han homenatjat els bastoners, el Ball de Serrallonga i l'Àliga de Terrassa. Tot i l'indult als presos independentistes, els Cants per la Llibertat no s'aturen. Els organitzadors han assegurat que la llibertat dels presos només és un primer pas i que continuaran protestant fins que tots els represaliats deixin de ser perseguits. I avui ens fem ressò del Dia per l'Alliberament LGTB, que es commemora precisament avui 28 de juny. Coincidint amb la celebració, Jordi Ballart i la regidora Jennifer Ramírez han visitat les dependències del Servei Municipal SAI de SIC, que orienta les persones LGTBI+, atén els casos de discriminació i les incidències sobre els drets del col·lectiu. El Servei d'Atenció a la Diversitat Afectiva Sexual i de Gènere va gestionar el 2020 123 expedients, més d'un 32% més que durant el 2019, i va fer 2.045 atencions. Es van registrar 59 incidències, 30 d'elles eren discriminacions o agressions LGTBI-fòbiques. Aquest dilluns 28 de juny es commemora el Dia per l'Alliberament de Lesbianes, Gais, Trans i altres identitats sexuals i de gènere. Es coneix com el Dia de l'Orgull Gai i és una jornada per reclamar la igualtat jurídica i social i la tolerància. Els experts alerten d'un augment del pensament retrògrad i d'un retrocés en els drets i llibertats d'aquest col·lectiu. Per visibilitzar el servei i difondre la tasca que realitzen, l'alcalde de Terrassa i la regidora d'LGTBI+, Jennifer Ramírez, han visitat les dependències. Un servei que també podem explicar amb molt orgull, doncs, que està ajudant i atenent a moltíssimes persones, i també ens ho comentaven els seus responsables. Estem veient, doncs, que en l'últim any s'estan incrementant els expedients, les atencions, i per tant això, doncs, ens fa fer una reflexió i ens preocupa realment, i per tant, com deia abans, no hem de baixar la guàrdia, hem de seguir insistint. Aquesta lluita no està guanyada encara, falta molt camí per recórrer. Terrassa ha sigut una ciutat de referència i ho volem continuar sent. El servei dona informació i orientació a les persones LGTBI+, i a la població en general, resol conflictes i atén casos de discriminació acompanyant les víctimes. L'objectiu és afavorir el dret a la igualtat i a la no discriminació per motius d'orientació sexual, identitat o expressió de gènere, i promoure que es pugui viure la diversitat afectiva i sexual en plena llibertat. Ja fa uns dies que es va anunciar i avui s'ha formalitzat l'acord entre el Terrassa i el Sant Cristòfol per l'ús del municipal de Can Anglada durant la propera temporada. Equipament renovat i un abonament conjunt són algunes de les novetats. Aquest dilluns s'ha presentat públicament l'acord entre el Terrassa Futbol Club i el centre parroquial Sant Cristòfol, pel qual el primer equip terrassista durà a terme la seva activitat al municipal de Can Anglada la temporada 2021-2022 amb motiu de les obres de l'estadi olímpic pel Mundial d'Hoquei i Herba. Era la millor solució, ja que la primera opció del Terrassa, a l'exigent segona Federació Espanyola de Futbol, era no sortir de la ciutat.
Tant Terrassa com Sant Cristòbal comptaran amb un equipament renovat, ja que a l'agost s'ha de canviar la gespa artificial i també s'actuarà sobre l'enllumenat, els vestuaris i altres espais interiors. El club parroquial és el promotor d'unes obres que han d'estar enllestides abans del setembre i que comptaran amb una aportació econòmica de l'Ajuntament. La primera opció era no sortir de Terrassa, com tots sabeu, i creiem que la millor opció és anar al Sant Cristòbal perquè el camp està molt ben preparat. Faran aquestes millores i és un bon moment per aprofitar i relacionar-nos més a prop amb el segon club de la ciutat. Per nosaltres aquesta ficació ens va vindre, com tots sabeu, per la circumstància del Mundial, i sempre hem expressat la voluntat de, per part de Sant Cristóbal, ajudar doncs, al Terrassa, perquè primer que és un equip amic i és un equip de la ciutat. La prioritat de l'Ajuntament sempre ha sido, per un lado, que el club no tenga que salir de la ciutat i, per l'altre, aconseguir una alternativa que garantice que el Terrassa puede desarrollar su actividad con una relativa normalidad y en las mejores condiciones posibles. L'acord entre tots dos clubs contempla, entre d'altres aspectes, un abonament conjunt que permetrà comptar amb avantatges pels socis de totes dues entitats de cara a veure els partits dels primers equips. Fins que no estigui col·locada la nova gespa del municipal de Can Anglada, Terrassa i Sant Cristòbal hauran de fer la pretemporada en diferents escenaris. Començaran als seus camps perquè els entrenaments tornen a finals de juliol, per després passar per Bonaire i Sant Llorenç i seguir al nou camp polivalent de les Fonts. El Terrassa ja ha arribat a acords amb altres clubs de la ciutat i de la comarca per traslladar l'activitat del seu futbol base durant la temporada de l'exili. Un any que Jordi Cuesta ha qualificat de crític per l'impacte econòmic que suposarà. Aquest darrer exercici es tancarà amb un dèficit d'uns 300.000 euros, que ha obligat el Consell d'Administració a fer una ampliació de capital per la propera temporada. Aquesta tarda la selecció espanyola de futbol ha jugat als vuitens de final de l'Eurocopa, amb victòria en aquests moments per al de Luis Enrique. Al camp de futbol de Sant Pere Nord s'ha instal·lat una pantalla gegant per seguir-ho. L'iniciativa ha plegat un centenar de persones. Fruit d'una proposta de Ciutadans, al ple de maig, des d'aquests vuitens de final, l'Ajuntament facilita la instal·lació de pantalles gegants a les entitats que vulguin. La proposta es va aprovar perquè entre els jugadors de la selecció hi ha el terrassenc Dani Olmo, que avui només ha jugat als minuts finals. Precisament, el partit taronja ha volgut ser present al partit en pantalla gegant amb una àmplia representació, els tres regidors del grup municipal i els diputats Carlos Carrizosa i Anna Grau. Me parece muy bien, la verdad, así podemos venir todos y disfrutar del partido de fútbol de nuestra selección. Representando, ahí están los jugadores representando al país y es un orgullo verlos aquí todos juntos animando a nuestro país. A mí me parece genial porque es juntar a toda la juventud para ver a nuestro país jugar, demostrando y para animarlos todos juntos. Bueno, a mí me parece muy buena idea, la verdad. Cuando lo vimos anunciado, pues no dudamos en venir y la verdad que esto es un orgullo poder reunirnos toda la ciudad aquí para ver a nuestra selección. Me gusta porque así nos podemos juntar todos para ver a España. Ya que no podemos ir al estadio, pues aquí hay un poco de ambiente y seguir más. Les instal·lacions de les Pedritxes del Club Deportiu Terrassa han acollit aquest cap de setmana les finals dels campionats d'Espanya juvenils, tant masculí com femení, d'hoquei herba. Els títols s'han quedat a Terrassa amb les victòries de l'Atlètic i l'Egara. L'Atlètic Terrassa en categoria masculina i el Club Egara en femenina s'han proclamat aquest diumenge campions d'Espanya juvenil després de derrotar el Júnior i el Club Deportiu Terrassa respectivament. La competició que va arrencar el passat dijous ha tingut lloc a les Pedritxes en un gran ambient festiu. L'Atlètic, que va finalitzar segon a la fase de grups, ha anat de menys a més durant el campionat. Després de golejar 0-5 a l'SPB Complutense en les semifinals, els groc i negres han superat per 2-4 un combatiu júnior en la final. De fet, els santcugatencs s'han avançat mitjançant Anton Serraïma, però Pau Gestí, de penal córner, ha tornat l'equilibri al descans. A la represa ha sorgit la figura de Pol Cabré-Verdiell, màxim realitzador del torneig i autor d'un hat-trick en la final. El jugador de l'Atlètic ha situat l'1-2 de penal, però el júnior ha empatat mitjançant Ignasi Vilomara. L'alegria santcugatenca ha durat uns segons, els que ha tardat Cabré-Verdiell en fer el 2-3 i sentenciar amb el quart gol ja a les acaballes del partit. El Club Deportiu Terrassa s'ha penjat el bronze en derrotar la Complu per 4-2.
La final femenina entre les anfitriones i la Gara també ha estat emocionant i s'ha resolt amb un solitari gol de penal córner de Carla Alavedra a 2 minuts per arribar al descans. A la represa, el Terrassa ha buscat l'empat amb insistència, però s'ha trobat davant un mur infranquejable sota pal, Cèlia Milan, guardonada com a millor porter del campionat, que amb les seves aturades ha evitat que el partit anés als shootouts. Ha completat el podi el júnior, que s'ha desfet per 3-2 d'un Atleti que ha tingut amb Meritxell Vizcaíno la màxima golejadora de la competició. Antoni Verdaguer estrena aquest dimarts al Cinema Catalunya un nou documental centrat en la figura de l'exalcalde Manuel Royes. El nou treball arriba després de les produccions sobre el dibuixant Edi i el músic Miquel Ferrer. El proper el dedicarà a la poetessa Marta Pessarrodona. Aquest dimarts al vespre s'estrena al Cinema Catalunya el documental Manuel Royes, 23 anys, al capdavant de Terrassa. Es tracta d'una nova entrega de la sèrie de documentals impulsats pel cineasta local Antoni Verdaguer, anomenada Terrassenques Terrassencs. En aquesta ocasió, però, la direcció ha anat a càrrec del també realitzador terrassenc Santi Ortiz, amb les preguntes del propi Verdaguer. Una entrevista que repassa la trajectòria política de Manuel Royes, el primer alcalde de Terrassa escollit democràticament després de la transició. Royes va liderar el projecte de ciutat durant 23 anys seguits, entre el 1979 i el 2002. Ara que ho puc mirar en perspectiva, jo penso que el mandat hauria de ser en lloc de 4, de 5 anys, i fer 2 mandats, i prou. El documental s'estrena aquest dimarts a partir de les 8 del vespre al Cinema Catalunya. Les entrades són gratuïtes, però per assistir-hi cal fer reserva prèvia enviant un correu electrònic a documentalroyes@gmail.com. La cultura popular es prepara per la Festa Major de Terrassa, que arrenca el proper divendres, amb una exposició renovada al recinte firal. Per segon any consecutiu es fa una mostra amb les 35 entitats associades a la Coordinadora de Grups de Cultura Popular. La cultura popular de Terrassa compta ja aleshores per l'arribada de la Festa Major. Bèsties, gegants, nans, colles castelleres i de foc i la resta d'entitats escalfen motors amb l'exposició de cultura popular i tradicional catalana al recinte firal, que per segon any consecutiu acull una mostra amb les 35 entitats associades a la Coordinadora de Grups de Cultura Popular. L'exposició va néixer l'any passat en un any sense presència de cultura popular als carrers i aquest any es repeteix l'experiència amb novetats, com per exemple uns plafons explicant cada entitat o la celebració del 40è aniversari de la Festa Major Contemporània, amb una exposició que inclou la reconstrucció del conegut com a Lagarto Jaén, l'antecessor de l'actual drac de Terrassa i del qual, després d'haver-se cremat, només se'n conservava l'estructura. Tenim aquí doncs 4 cartells que expliquen la història de l'arrencada de la Festa Major tal com l'entenem ara. Dita d'aquesta arrencada, també dir que va tenir un protagonisme, un personatge que algunes persones no l'han conegut i ens semblava interessant que el coneguessin, que és el mal anomenat Lagarto Jaén. I ara, doncs, vam pensar que era un bon moment per reconstruir-lo. I així ho hem fet. Aquest any l'hem reconstruït i ara el tenim aquí, diríem, com a peça de museu. Una altra de les novetats d'aquest any és un teatre de paper que permet als infants jugar amb les figures i colles de la Cercavila. Per aconseguir-lo cal portar un dibuix o un escrit dedicat a la cultura popular a l'entrada del recinte. Si veieu un poc el teatret, representa la façana del teatre principal de Terrassa i a dintre té tots els elements clàssics d'un teatre, no? Des del teló de fons, el teló de boca, el que és el prosceni, el que és el fris de davant. I a banda d'això, doncs, també tenim totes les figures de la Cercavila que representa que són titelles de paper, que podem agafar-les, muntar-les i fer-les jugar en el nostre teatret. L'exposició, que estarà oberta fins dimarts, serveix d'obertura anticipada d'una Festa Major que veurà com tornen, tot i que d'una manera molt limitada, els actes més tradicionals, com la baixada del drac, el descobriment del capgròs de l'any, el correfoc, el ball de plaça o els castells, encara que només sigui de manera simbòlica. Amb el documental de Manuel Royes i l'exposició sobre la cultura popular per Festa Major, acabem avui. Gràcies per la seva atenció, els esperem demà. Que passin bona nit.